Jo em dic Sergi, sóc de l'Esplai La Grapadora, del sector Camp de Tarragona. I jo em dic Joel, sóc de l'Esplai del Serrallo, del Camp de Tarragona. Moltes vegades et trobes situacions en què tu expliques què és un esplai i la gent et diu, ah, doncs, molt bé, saps? La gent no és conscient de tota la feina que comporta i de realment els valors que transmetem. Per mi l'esplai compleix una funció social molt important en la societat actual. És una família amb la que em puc reunir els dissabtes per la tarda. És un lloc per desconnectar durant la setmana i estar amb els crius, que és una experiència molt bona i molt vital. Convidar-vos a tots i totes a recolzar aquest projecte. És per nosaltres i també és per vosaltres.